Bé, l'any passat no vam poder fer la festa dels templers per culpa de la pandèmia. I just aquest any estàvem en el mateix camí. Al març no es feia la festa dels templers. Però de mica en mica es va anar veient doncs, una escletxa, una petita escletxa que s'obria perquè es pogués fer d'alguna manera. Llavors doncs, el grup de l'Associació dels Templers va proposar que sí que volien fer alguns actes. I el que ha passat doncs, que a l'últim doncs, el programa s'ha tancat molt més tard de lo normal perquè al març ja hauries de tenir els grups contractats i tota la festa ja pensada i tancada, però per altra banda doncs, l'hem tancat una mica més tard, però amb moltes ganes, perquè és una demostració de força de dir nosaltres som aquí, igual no podem fer la festa que estàvem acostumats a fer, serà diferent, però amb totes les ganes i amb tots els ingredients de lo que pot ser. I dins d'aquesta festa destacaríem diverses coses i n'hi ha dues de culturals doncs, que ens fa il·lusió doncs, explicar. Una és que el dissabte al matí hem proposat una caminada popular per anar a inaugurar la Torre de Merola, que, com bé sabeu, ja fa temps que s'hi va fer tot un arranjament i encara no s'havia inaugurat oficialment. I vam creure, perquè hem suspès la inauguració dues vegades, i llavors aquest moment era l'hora, i inaugurarem el dissabte a les 10 del matí, però que tothom és convidat a anar-hi a peu des d'aquí per un recorregut molt interessant, doncs a veure la Torre de Merola. I un altre aspecte cultural que també ens fa molta il·lusió, doncs perquè hi anàvem al darrere de feia temps i que podrem presentar el diumenge a les 12 aquí a l'Església de Sant Martí, és un llibre sobre les pintures de Porreig, sobre aquestes pintures que hi ha aquí a l'Església de Sant Martí, que ha fet dos amics col·laboradors doncs, de la festa, que és el Xavier Díaz Carpi i el Fernando Esquerra la Petra, i que són uns estudiosos d'aquest tipus d'art i que ja sempre feien les xerrades, i cada vegada la xerrada era diferent perquè nous estudis doncs, donaven una visió molt clara de que aquestes pintures segurament que les van fer doncs, els templers. I doncs ens fa molta gràcia doncs, això, plasmar-ho en un llibre que quedi doncs, ja per la història, que en aquest moment doncs, ja li donem aquesta pràcticament certificació a través de la iconografia. Com, de fet, realment va ser molt important que aquestes pintures formessin part de l'exposició fa 3 anys al Museu d'Història de Catalunya en la gran exposició que van fer dels templers a tota Europa i que eren les úniques pintures que hi havia doncs, de Catalunya doncs, allà exposades. Molt bé. Sí, entro jo. Canvio. Val. Sí? Bueno, doncs jo us parlaré una mica de l'intent que estem fent amb la Festa dels Templers mitjançant l'Associació dels Templers de Porreig i amb la participació de l'Ajuntament, si no seria impossible de fer de crear aquesta festa, que aquesta festa esdevingui ja un projecte de poble. I us volia definir què vol dir projecte de poble. Totes les ciutats o tots els pobles que poden tenir alguna història que es pugui ser explicada, com aquí a Porreig tenim la Festa dels Templers, per exemple, la història dels templers, i més aquí a la Catalunya Central, perquè és un dels vestigis més importants, per no dir l'únic que hi ha i que recorda, per tant, consolidar aquesta història. Llavors aquí el que hem creat és, ja es va plantejar l'any passat, però com ha dit el regidor, es va haver de suspendre la festa, que té d'esdevenir un espectacle tot al voltant del castell del temple que hi havia aquí a Porreig, en el qual en el lloc que estem, inclús l'esplanada de baix, pugui ser un escenari a cel obert fantàstic per explicar aquesta història. De fet, no hi ha cap poble ni cap història que no tingui una llegenda o una història per explicar, i nosaltres el que faríem és aquesta adaptació de tot això. Aquest any serà una pinzellada molt petita d'aquest gran espectacle que ha d'esdevindre algun dia tota la façana del castell de Porreig,
però ja l'aprofitarem aquest any per posar una mica la mel als llavis de la gent. I ho diem així perquè hi ha hagut, com molt bé ha dit el Jesús, molt pocs dies per treballar. Gairebé hem fet una marató. En 3 setmanes s'està muntant tot això i a més s'està comptant amb molts figurants que són gent que no està acostumada a fer teatre. Però això és el bo per començar a fer aquest projecte de poble. Per tant, el que sí podrà veure la gent és un circuit en el qual podran entrar grups reduïts de persones, d'unes 10, 15, 20 persones màxim per grup, en diferents horaris, que ja anirem informant com tot això es anirà estipulant segons les mesures Covid, i aniran passant per un circuit que serà l'antic camí de pujada al castell, el que en diuen el camí del Llorito, els que sou de Porreig ho deveu saber, i es trobaran diferents escenes. Per això he dit a l'inici que no hi ha cap poble que tampoc disposi d'una llegenda, no, en el fons, perquè aquí fem una adaptació lliure, i més al tractar-se d'aquesta de l'alta edat mitjana, que és l'època del temple. Llavors ens podem permetre llicències, que jo anomeno llicències teatrals, i potser podem trobar remeieres, podem trobar bruixes, podem trobar molta gent que passa misèria, però també trobarem el que passava al voltant dels castells, que hi havia els burgs amb els oficis, amb la gent on treballava i picava la pedra, on hi havia els ferrers, etc, etc. Tot això ho anirà veient la gent en aquest circuit. I aquí tibarem de gent que és absolutament voluntària, voluntària per fer-ho, gent del municipi, per això deia que era un projecte de poble, i tota aquesta gent participarà d'una manera que pot ser dual. Una és una acció més teatralitzada, que per tant inclús disposaran d'una banda sonora i hi haurà una certa interpretació i alguna tècnica teatral, com pot ser tècnica de fins i tot d'escalada i fugides per façanes. No ho desvetllaré res, així us poso la mel als llavis i podeu venir a veure-ho. I altres que seran més de figuració, tipus el que seria un pessebre vivent, per exemple, o una mostra vivent d'oficis o una cosa així. La gent es trobarà amb les dues coses. Evidentment utilitzarem també la casa del templer, perquè és l'edifici emblemàtic del temple aquí a Porreig, i acabarem a baix a l'esplanada. Aquest circuit llavors acabarà amb aquesta festa final que us deia, utilitzant i fent aquesta pinzellada del que serà el gran espectacle, però com he dit serà ben bé aquest any una pinzelladeta de 10 minuts màxim, i en aquests 10 minuts serà també la baixada de torxes, que pensem que és un dels moments emotius que té la festa dels templers. I acabarem, que també us ho recomano moltíssim, amb un concert ball. Dic concert ball perquè si ens ho permeten les mesures Covid encara podrà ser ball, si no serà més concert, però amb autèntica música medieval, que tindrem els joglars de la terra, que porten instrumentació de l'època, tota la instrumentació està basada en l'època dels templers, inclús es fa un treball de recerca de danses d'aquella època, per tal de consolidar en futures edicions el que seria aquest tipus d'esdeveniments més amb música que, bueno, que poden consolidar la festa. Tot el que tingueu de preguntar, jo crec que ens hem d'obrir després a tot això, no? Jo us he fet ara el que seria el gruix de la festa principal la tarda-nit, i el Didac, com a president de l'associació, us acabarà d'explicar el que és el programa, que en 3 setmanes s'han fet miracles, cal dir-ho també. Hola, bona tarda. Sí, déu-n'hi-do, en 3 setmanes el que hem pogut fer. Una mica l'estil dels altres anys, però molt més reduït, evidentment. Els altres anys començàvem algun any el dijous o generalment el divendres fins al diumenge, i aquest any conservarem una mica l'esquema amb les 4 visites guiades al castell, que faríem una, o sigui, el campament medieval i el castell, que les faríem el dissabte al migdia a les 12, dissabte a la tarda a les 6 i a les 8 i el diumenge també a les 12. Després tindrem jocs per la mainada, com sempre. Tindrem, suposo que els recreacionistes al campament medieval doncs faran les seves tècniques de lluita, i evidentment després de cada visita hi haurà una exhibició. Hi haurà l'acte aquest novedós que plantegem aquest any, una mena de reconversió de lo que feien dels misteris del castell, però ja buscant aquest projecte de poble que parlava el Jordi i el Jesús abans.
I després tindrem, a banda, concerts, els Joglars de la Terra, l'Escola de Música també farà algunes actuacions, tindrem, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, doncs, la taverna oberta amb la costella del nostre gran mentor Hilari, que ens va deixar, i també farem una mica de record amb un gran company nostre, l'Urbici Soler, que també ens ajudava molt, però això ja serà més en petit format i més una mica de caire íntim, potser, entre l'associació. I tindrem l'Escape Room, el que fa 2 anys vam iniciar amb el joc d'escuts, que era una mena de joc de pistes d'escuts, doncs aquest any ja el anem transformant, encarant-lo cap a un Escape Room que ens porti en properes dates doncs, a tenir forces visitants, esperem que sigui així. I el diumenge doncs, tindrem la visita que dèiem, tindrem jocs i tindrem la presentació del llibre, que també és molt important. Sembla que no em deixo cap acte. De la dotzena. Dotzena edició, que déu-n'hi-do, eh? Vam començar allà a l'altra banda a Periques, em sembla que en vàrem fer 2 i la tercera ja la vàrem portar aquí dalt, i mica en mica, doncs, creiem que s'ha anat consolidant. Fa un any, les reunions que vàrem començar a fer el febrer i el març, hi havia una empenta brutal, la pandèmia ens va aturar amb tots, i aquest any, el que han dit ells, estàvem aturats i ara en un moment, de fet, mireu els recreacionistes quan fa que, encara no 20 dies que vam començar a parlar amb els recreacionistes i a dia d'avui n'hi ha 41 d'inscrits. Vull dir que les ganes per part de la gent que ens col·laborava sempre són molt grans. I esperem que el públic també tingui moltes ganes de passar-s'ho bé. Intentarem que s'ho passin el màxim de bé possible. També el fet que els tempers de col·legi sortissin amb el programa TV3 sí. La batalla monumental, també és, entenc que us ha donat a conèixer a molta més gent i visitants i altres. Sí, esperem que sí. Tot el que sigui, aquest era un dels objectius fonamentals de l'associació, donar a conèixer el nostre llegat històric, i amb accions com aquesta doncs, són positives perquè passi això, no? Doncs perquè la gent ens coneixi i vingui. I mira, visites amb escoles, només un punt, visites amb escoles, estem sobre les 1.200-1.500 anuals. Hi ha instituts de Vilanova, Sitges, de Mataró, d'allò que repeteixen cada any. I aquest any, el dia 1, precisament la setmana que ve, tenim una visita d'un institut d'Andorra, que és una mica novedós, no?, perquè ve d'un altre lloc que fins ara venien tots d'aquí, de Catalunya. Doncs, tindrem una visita d'un institut d'Andorra i amb què tal funciona. Per aclarir-ho, quan parlàvem al principi d'això de la voluntat de la zona aquesta de poble i després ho relacionat molt amb l'espectacle aquest, entenc que la voluntat és que el que ara és una pintallada acabi sent un espectacle que faci que gent que no s'implicava en la festa ara s'impliqui, no?, i obri altres entitats. Sí. Mira, em permets? Fa molts anys amb el Jordi, quan va començar allò de l'herència de Guillem del Berguedà als Templers, que s'havia fet per festa major i d'allò, amb ell i amb el Jesús, també ens sembla que ho havíem comentat, dèiem, tant de bo això, aquesta pinzelladeta que fem el dissabte de festa major aquí al vespre, ho poguéssim traslladar mai a dalt, que seria el seu lloc natural, no?, i buscar, doncs, això, una cosa molt més àmplia i que lligués, i allò, aquell petit format traslladat a tot el cap de setmana, però amb actes centrals com podria ser aquest. Però per això es necessita moltíssima gent a col·laborar-hi i a treballar-hi, a part de tenir la idea. I molt de temps a muntar-ho. Llavors, realment l'any passat, moltes associacions i gent particular doncs ja s'hi havia animat i tothom ja tenia coses per fer, però doncs no va poder ser, i ara tampoc ho hem pogut gestionar-ho tot perquè pogués ser, perquè necessites molt temps per anar-ho coent i per assajar, etc. Però la gràcia és aquesta, sí, és a través de l'associació, perquè necessites molt gruix de persones que estiguin aquell dia fent això. I obert a totes les entitats, no sols a les culturals, pot ser. O a qualsevol persona que a títol individual hi vulgui participar. Les festes de recreació tenen aquesta singularitat. Jo poso moltes vegades d'exemple els recreacionistes, que aquí tenim l'associació Templers, que ells també són recreacionistes, però quan heu vist, per exemple, quan munten un campament, el munten amb tanta cura que fins i tot, no sols al mig de l'estiu, es passegen amb aquelles cotes de malla que són rèpliques autèntiques de l'època i porten una pila de ferro
que és d'admirar que amb aquella calor vagin amb tot això, però és que si es despullen, porten fins i tot les calces que portaven a l'època, no? I dormen al terra, o sigui que és... Jo crec que una persona que treballa durant tota la setmana, al cap de setmana es dediqui a fer aquesta recreació voluntàriament i passar-hi una pila d'hores amb una puresa extraordinària, per tant, amb una història tan meravellosa com tenim a Porreig, com és la història del temple aquí a la Catalunya Central, i la història de Guillem de Berguedà, que penso que és un gran filó que tenim aquí a la població de Porreig, si es converteix en un projecte de poble, això pot esdevenir el gran projecte de ciutat que solen tenir molts pobles. La festa, per exemple, de la Fira de la Sada de Manresa, la festa de les Bruixes de Sant Feliu Sasserra, o la festa del Renaixement a Tortosa, o la Setmana Medieval de Montblanc. Aquest tipus de festes serien impossibles sense la participació ciutadana. Per tant, l'element clau és que sigui de participació ciutadana, que s'ho sentin seu. Projecte obert, seria, eh? El resum general, mira, m'he enrotllat mitja hora per dir, és un projecte obert a tota la ciutadania. I que tothom hi té cabuda, que hi pots entrar a títol individual i tal, i no has de saber fer no sé quines coses. Exacte. Si saps fer coses, encara millor, no? Tocar un instrument, cosir, tens dots per fer de teatre, doncs molt bé, però és que si no, també es necessiten figurants, es necessita gent que prepari els llocs, necessita gent que sàpiga de fer de fuster o de qualsevol cosa, doncs, per preparar els escenaris. Necessitem pràcticament a tothom. Però pot ser, inclús, la imaginació es dispara, eh? Mira, us desvetllo una idea que va sortir l'any passat, que va venir la gent del futbol i va dir, nosaltres no hi cabríem, i vam dir, hòstia, però si hi sou, podem recrear a l'origen del futbol, que ve d'Itàlia, que és el Calcio Costumi, no? Que és aquells partits de futbol, el d'això. I es van engrescar i són capaços d'originar dos equips per fer un Calcio Costumi. L'any passat es volia fer ja. Ens imaginem aquí, fer aquest origen del futbol, que tothom es pensa que és anglès, i resulta que és italià. Sí que aquí seria el que deia de la llicència teatral, perquè és més la baixa edat mitjana en aquest cas, o la porta del Renaixement. Aquesta llicència la podríem tenir perquè sí que té aquesta puresa històrica que valdria la pena, i integrem una entitat que podria ser inimaginable, no? Una entitat esportiva en què hi podia participar, doncs s'hi troba. Ha de ser això, inclusiva, és una festa absolutament inclusiva. Llavors aquest any voleu això, no? Que sigui la pinzellada. L'any vinent ja ho podríem veure més ampliat i que fos un espectacle ja, com dieu, que busqui fer poble que sigui més gran. Sí, sí. És que des del primer moment que l'Associació dels Templers va demanar això, es va voler implicar totes les entitats. I el resultat de l'any passat va ser espectacular, sí. Cal dir-ho. Les entitats van respondre i s'hi van apuntar i estaven engrescades. Per tant, què s'ha fet aquest any? Encara que s'hagi anat a darrera hora, és convidar les mateixes entitats a ser-hi. A totes. I explicar-los que aquest any ho faríem així, en pinzellada, però que es compta amb elles, perquè és que realment el projecte s'havia engegat i es va haver d'aturar per la pandèmia. Sí. Quantes entitats són? Ostres, bastantes, quantes persones, si no, per tenir una xifra? Mira, jo et puc dir, perquè encara no ho podem tancar, però el format que fèiem fins ara, cada any teníem entre 250 i 300 persones, com entre figurants i gent que col·laborava, això ja era molta gent. I encara que sigui petit format, per exemple, tota la gent de cuina i del bar han de ser els mateixos, tant és que hi tinguis només el dissabte al vespre com 3 dies, han de ser els mateixos, saps? Vull dir que recreacionistes... Un exemple de l'Escola de Música, se'ls va demanar la col·laboració, i no sols la col·laboració és activa, vull dir que ells ja han proposat. I han proposat un concert de trompetes amb unes peces medievals, han proposat que poden tenir una coral i que nosaltres decidim si la posem a l'espectacle final o integrada amb les accions o a dintre de l'església amb concert, i també un grup de música de corda medieval. O sigui que només una sola entitat, en aquest cas l'Escola Municipal de Música, ja participa, però a més amb propostes molt engrescadores i molt actives, o sigui, participació directa. Considereu que podria ser el punt fort o el principal atractiu perquè la gent s'engresqui a venir aquí, l'espectacle que creieu, bueno, o el punt més destacat o que pot sorprendre més? El que et transporta realment a viure aquesta època, no? Que a vegades
et queda una mica lluny i fins i tot per això va sortir l'associació de templers, que des d'aquí Porreig doncs molta gent ni ho coneixia el fet, ni se l'estimava, vull dir que ni ho coneixia ni li donava cap mena de valor ni importància, i per això encara ara i és important doncs, que l'associació de templers faci aquesta feina de divulgació sobre el passat templer, perquè implica moltes altres coses. Diguéssim, no només hi havia els templers i ja està, no. Coneixem què era Porreig gràcies a tota la documentació que hi ha, doncs les cases que feien, qui feia el què, les terres que es venien, etc. Diguéssim, tota la documentació que d'altres pobles poder el tenen com a molt del segle XVIII, nosaltres la tenim del XII, XIII. Llavors, això, a més, junt amb el Guillem de Berguedà, que és el trobador per excel·lència, bueno, hi ha molts, molts atractius. I és per venir a passar una bona estona. Diguéssim, també pots fer un escape room, diguéssim, no només te'n vas a molts segles abans, sinó, no, però si ets un nen, pots venir a fer un escape room, nen o gran, a sopar. Hi ha, diguéssim, hi ha diversos actes per tots els públics. Ha de ser això, ha de ser un espectacle, una vivència familiar, que a la propera edició realment el que volem és doncs, que sigui més llarg en el temps i segurament amb un format més gran. Al final serà el mateix, que puguis arribar aquí a les 6 de la tarda i marxar a les 12 o a la 1 de la nit i que hagis tingut estona per gaudir-ne i que no t'avorreixis. La idea és aquesta. Per fer la visita aquesta cal inscripció de 10 grups o com? Directament aquí. Directament aquí. Llavors venen aquí, s'apunten... Sí, hi ha un punt d'informació baix al costat de la barraca i allà es poden anar apuntant amb el llistat d'hores i la gent que hi càpiga, doncs ja en tenim 15 o 20, els queda allò, següent torn. I llavors, la vostra intenció és arribar només a la gent al municipi pel tema de la Covid per no generar molts moviments o al contrari, que vingui gent de tots llocs? El que teníem durant molt temps era molt públic fidel del poble i molt públic fidel d'altres llocs, no? El que volem és consolidar-ho i ampliar-ho, cosa que aquest any segurament que no és la principal aspiració, sinó que la principal aspiració és: ei, estem aquí, veniu, però i esperem doncs, que l'any que ve puguem fer tal com ens hauria agradat fer-ho. Ja? Però es fa tot a l'aire lliure, no hi ha d'haver cap tipus de problema per les mesures Covid, gel, distància, en taules separades, això hi serà tot. Just ara que hem vist que la pandèmia evoluciona doncs, tan ràpid, no? Que no ha de ser cap impediment. Aquest fet que el dia 26 de juny es tregui la mascareta, això de barrejar bombolles pels grups, ho teniu en compte? Diguéssim, nosaltres, des de l'Ajuntament, i el que hem transmès sempre a totes les associacions, amb tot el que es faci, és de ser el més estrictes que puguem, millor. És així, perquè és la manera de que hem funcionat durant tota la pandèmia i creiem que és el que havíem de fer. I poso un exemple. Els Reis no es podien fer cabalgades. Nosaltres el vam transformar i va anar molt bé. Els nens van estar molt bé, bueno, va anar bé. D'altres pobles ho van fer, d'acord. També hi posaven les mesures que podien, però era difícil de contenir, no? Llavors, no has de fer cap cosa que se te'n vagi de les mans. La veritat és que això no està pensat perquè te'n vagi de les mans. Diguéssim, és a fora, un lloc ampli. Es pot menjar, sí, mirem de tenir les taules separades. I el fet de la mascareta és de més a més. Que no es treu? Doncs no es treu, no passa res. Però sempre hem mirat de que tothom té molt clar que les mesures hi han de ser. I nosaltres, des de l'organització i des de l'Ajuntament, doncs, estarem allà per vetllar-ho. I també hem de dir que, per exemple, vam ser la primera festa major que vam fer sense un protocol específic de festa major de Procicat, i que no vam tenir cap problema, que tot el que vam fer de mesures, la gent hi va estar al 100%, no vam tenir cap problema en les mesures, cap problema.
i la gent s'hi va sentir molt còmode en tots els actes. Què? Vini, quitat? Ja, vam fer foto. Va, fent foto. No hi ha més preguntes? No. Demà l'entrenament és a les 7 del matí. Sí, demà l'entrenament és a les 7 del matí.